la neteja i la resta de serveis bàsics d'esta ciutat van sofrir una retallada. Sabeu que el pla d'ajust el que marcava era que havíem d'augmentar els ingressos i, per tant, la solució o la fórmula era la pujada d'impostos i l'altra fórmula era una baixada, una retallada en el pressupost global de l'Ajuntament, que venia marcant també una retallada en els serveis, en les grans contractes de l'Ajuntament. I això s'ha notat en el carrer. No anem a dir que aquesta ciutat està igual de neta com quan feia anys gastàvem més en neteja, perquè quan un gasta menys s'ha de notar. El que sí que podem dir respecte a la legislatura passada és que mentre els altres netejaven i no pagaven el servei de neteja i van deixar un deute de 16 milions d'euros, nosaltres hem saldat a zero tot aquest deute. Per tant, també l'empresa, també la contracta, també els treballadors que estan cobrant la seva nòmina mensualment saben que han de fer un doble esforç per a tornar-li en gratitud l'esforç que està fent la ciutadania. L'empresa que ara ja ha saldat tot el deute s'ha compromès a fer una inversió de 2 milions d'euros en maquinària i en nous instruments per a millorar la neteja de la ciutat i se posaran en marxa ara en setembre. Així que nosaltres, com a òrgan fiscalitzador, estarem damunt de la contracta, damunt de l'empresa. Esta ciutat gasta en neteja més de 600.000 euros al mes. Això són més de 100 milions de pessetes, de les antigues pessetes, cada mes. I creiem que amb això mereixem una ciutat més neta i farem tots els esforços possibles per a que així siga.